Tant se val si... Molt bé, gran argument. Tant se val si ets d'esquerres, si ets de dretes, si ets de centre, es pot ser independentista. Hauria de ser aquest l'eslògan. Jo independentista... No, ja, sí, això sí. De centre, de dretes, d'esquerres... No, sincerament, crec que l'eix esquerra-dreta no té cap sentit plantejar-lo. Per què? Perquè no podem dur a terme les nostres polítiques. Les polítiques ara mateix les decideix l'administració colonial de Madrid i, per tant, no té cap sentit que ens plantegem si té sentit ser independentista d'esquerres o de dretes. De fet, l'independentisme, històricament, sempre ha estat d'esquerres. No hi ha hagut un independentisme de dretes. Llavors, i de fet els pares de l'independentisme actual, des de la transició, són profundament d'esquerres, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional. I aquesta gent tenia les idees clares. Aquesta gent sabien que primer, en el procés d'alliberament nacional en el que estem, va la llibertat de Catalunya. I després va el que ells anomenen l'alliberament social. I en aquest cas, aquí és on entraria el rerefons ideològic, que ja pot ser més de dretes, pot ser més d'esquerres, però si no tenim govern, aquí no podem ser ni de dretes ni d'esquerres. És diferent. D'aquest partit ha nascut la CUP, perquè ho sàpigues, igual que MDT, igual que tot l'independentisme d'esquerres, tot l'independentisme d'esquerres que tenim ara veu del sant.